Aplicacions típiques són en l'entorn les que han començat i han donat el llançament i els avanços de la robòtica ha sigut a l'entorn industrial. I és bo veure una mica d'aplicacions perquè veiem no només que poden fer diferents coses, sinó el que hi ha al darrere, no? la complexitat o la intel·ligència que hi ha al darrere d'un tipus d'aplicacions o un altre. No? Aquí veiem els robots, amb diversos robots cooperant, en aquest cas amb una instal·lació, amb una fàbrica de cotxes. Potser la cosa a observar és que aquí no hi ha persones, i els robots estan, fins i tot moltes vegades, i les normes, sobretot els robots, a darrere, a la gàbia, i que ningú entri. Però, i també veiem que ho fan la feina, i ho fan la feina amb molta eficàcia. Per exemple, aquí és el cas de la pintura, no? Que és un entorn tòxic, no? Que és dolent per les persones. Per tant, ho fan bé i ho fan doncs, estalviant-nos a nosaltres fer feines doncs, que ens poden perjudicar, però a la vegada hem vist que és aquest entorn tot estructurat, tot fixe, tot pensat per el robot, i sense persones, i tot considerat així. Bé, la robòtica, si considerem que és la robòtica, podem anar una mica... I realment el concepte de com s'ha arribat a la robòtica és que hem anat passant per les màquines, si voleu, des de l'edat de pedra fins a tot, anant sofisticant les màquines i els instruments. No? I potser com a precedent ja no ens anem a l'edat de pedra, però sí que el que són aquests autòmats, algun mecanisme que és més el concepte de robot, algú que fa una seqüència de moviments, i per tant, té un cert comportament. I aquí, doncs, mira, una font que quan piques toca l'altra biela i la roda, l'engranatge i tal, i surt aigua. Doncs d'això, de sempre, hi ha hagut mecanismes enginys que han anat fent això. Primerament, de manera purament mecànica. Aquest és el rellotge de la Catedral de Barcelona, un rellotge que està a la Catedral de Barcelona del segle XIV. I el poso com a exemple perquè és una mica el símbol de com la mecànica comença, a través de la mecànica s'ha començat a fer mecanismes que tenen una funció, en aquest cas també és una funció de molt alta precisió i amb molta complexitat, que permet fer bueno, moltes coses, bueno, en aquest cas fer l'hora per la complexitat i fent molts mecanismes es fan múltiples activitats. No? Amb una context una mica més robòtic, si volem, és ja els predecessors dels robots, no? Que són els autòmats, no? Que és una màquina que, de fet, el seu programa és un programa purament mecànic, que genera una seqüència de moviments i, per tant, el veiem fent una certa actuació. No? Això com a precedents del que ens ha anat portant la tecnologia per arribar on som ara. No? És quan després arriba l'electrònica i el control i els automatismes doncs que es pot passar en una fase més. El robot, igual que l'hem vist abans, doncs té i ha començat en el context industrial, abans n'hem vist pintant, soldant cotxes, en l'entorn industrial manipulant, carregant, etc. Però ha fet un pas també important la robòtica, quan ja el robot no és un braç que fa coses, sinó que en molts casos la gràcia de la robòtica és que pot anar a un lloc que no és necessari. Aquí, fins ara hem vist que el robot està en el context aquell perquè ha de fer això aquí. I moltes vegades la dificultat, si tornem enrere, és... Potser la tasca és molt simple, però simplement aquest és un dipòsit que té materials tòxics, nuclears, no sé si era. I per tant, el problema és que no convé que hi hagi persones allà. I potser la feina és molt simple, però la cosa és que no hi hagi una persona allà. I per tant, ara la problemàtica de la robòtica en aquests casos més és arribar on ha de fer la feina que fer-la en si. En aquest cas que estàvem veient aquest, si observem aquí, el que veiem és que, per exemple, aquest va amb ventoses, i aquí quan es troba aquesta soldadura, doncs la ventosa no fa el buit i perd el buit i no s'agafa. Per tant, el robot té la complexitat, o sigui, pujar una paret té una complexitat. No és dels casos complexos, però vull dir que en aquest cas el que s'ha de plantejar és això, com resoldre problemes d'aquest tipus per arribar al lloc, no? Com si diem arribar a l'espai. Altres problemes que també són simples, com netejar vidres, però això necessitem que algú s'enfili o posar grans bastides. Per tant, la robòtica pot fer molta cosa aquí. Després, ara ja s'està inundant més el nostre entorn de robots. Clar, els robots en aquest cas
son dispositivos relativamente simples, pero que ya tienen una cierta capacidad de decisión. Yo me recuerdo el primer Rumba que me van regalar cuando vaig organizar un congreso, era tonta. Anava, pum, chocaba y repetía y siempre feia las manos. Anava, chocaba y tornaba a anar y chocar. Ahora ya sap, una mica, vull dir, que ha agafat un nivel de capacidad de decisión, de aprendre, de recordar, porque ya ha pasado y no podía, pues ahora no hi tornaré a pasar. Y per tant, la búsqueda para anar buscant els camins més eficients per anar a deixar tota la casa, doncs són millors. I per tant, el robot ja és algo pròxim a nosaltres, com el tallagespes. Fixem-se que aquests que són més ja d'ús domèstic, doncs tenen aquesta filosofia, que és una feina relativament simple, que és anar explorant, però que ens ajuda perquè pot ser llarga i pot ser pesada, no? I de fet, jo que treballo en el món de la robòtica, quantes vegades m'han dit no em faràs un robot que ho netegi la casa? M'han dit moltes vegades una mica perquè realment doncs és algo que t'agrada. Però hi ha aplicacions bueno, que ja tenen més envergadura i eficiència. Aquí veiem aquest robot, no? Que està realitzant tasques forestals. Per tant, en aquesta indústria, que pot tenir la dificultat d'arribar allà, de tot el que és el transport, en aquest cas doncs, de la preparació, no? De treure tota l'escorça de l'arbre, etc. Que no és només el robot, bueno, el robot, aquí pot ser, en aquest cas és en persona, no? Però teleoperat, des de dintre es fa, però després hi ha tot el que és la tecnologia associada al robot, que moltes vegades la complexitat està precisament en l'element terminal, amb l'instrument que és el que fa la feina, no? Pues, tenim també doncs, una gamma de robots i amb cames que van per aquests entorns, en entorns difícils, i si convé i no convé que hi hagi persones, doncs a més que sigui autònom i que sigui un vehicle autònom. Per tant, la robòtica té tot aquest camp d'aplicació. Aquest és el Sojourner, que va anar a Mart fa ja uns quants anys. És una expressió supersimple de robot. En aquest cas el van fer supersimple perquè l'objectiu era que hi anés i que no es pengés, com passa amb el Windows, que se'ns penja, perquè ja se't penja i ja està tota la missió. I per tant, van utilitzar fins i tot tecnologia ja molt provada i que hi havia versions super molt millors. Però se va anar a la segura i realment aquest robot que feia amb la seva plaqueta solar, captar l'energia per poder-se mantenir amb una càmera agafar informació, enviar-la a la Terra i agafar algunes mostres. I de fet va ser un supergran èxit. El truco en part és amb el sistema també simple de com amb aquestes rodes articulades permeten assaltar obstacles, perquè és una altra problemàtica dels vehicles amb rodes. I si li posem cames perquè no tingui problema de saltar obstacles, tenim el problema de l'equilibri, de l'energia, etc. Per tant, s'ha de buscar solucions que resolguin tots els problemes que hi ha. Però la robòtica també la trobem en àmbits molt diferents, com és la rehabilitació. I en aquest cas podem dir aquest robot, que és, de fet, és un braç articulat, que té dos graus de llibertat, dos possibles moviments, i la persona l'agafa o la porta amb una fèrula lligat doncs perquè pugui fer uns exercicis. Com a robot en si és simple. Moltes vegades el més difícil és aquesta intel·ligència que dèiem de dir què ha de fer el robot. Perquè l'objectiu és que una persona doncs, que té problemes de mobilitat o fins i tot en alguns casos problemes cognitius i que s'ha de fer raonar i que fes, ja veiem que està amb la pantalla de l'ordinador doncs fent un joc o fent alguna cosa que estimuli el forçar el moviment, doncs aquí la gràcia és que puguem programar el robot perquè el robot faci fer aquests exercicis i per tant doncs, activi la musculatura de la persona, però el que també ens interessa molt és que si la persona pot fer una mica d'esforç, no la deixem que ho faci tot el robot. I per tant, hem de poder compaginar, dir, fes aquests exercicis, i a més no facis mal, posem que la persona tingui un espasme o que es tingui una espasticitat que no deixa moure el braç, no fem que el robot, perquè li hem programat que fes això, li faci mal. Per tant, el robot ha de poder tenir un nivell de percepció que detectar que la força que està fent sobre la persona és massa. Si la persona està rígida, per temes musculars o pel que sigui, no li forcem el moviment quan no pot. I per tant, ja no és allò de dir fes això 100 vegades, és fes això compatible amb l'estat del pacient. Inclús si el pacient pot fer força, és al revés, que el robot no faci res. O inclús que el robot li faci resistència perquè hagi de fer més força.
I per tant, un mateix robot, si ara el veiem així, no sabem qui fa, qui mana, si la persona o el robot. I per tant, i això és el que ens interessa, que puguem aconseguir aquestes aplicacions. I diem que és un robot, bueno, ara hem arribat a l'època dels drons i això és un robot. Per tant, és un vehicle que pot navegar o teleoperat des de fora o se li pot programar que de forma autònoma faci uns determinats recorreguts. I per tant, el camp d'aplicacions, si ja ho estem veient, i ara és un tema ja de carrer, no? Perquè és... se'n parla perquè té tant aplicacions, aquí ho veiem a l'agricultura, com a exploració, com per fer vídeos el dia de la diada, i etc. O la robòtica submarina. Aquesta també no és que digués són feines, fa feines que no saben fer les persones, fa feines que quan hem d'anar a 2.000 metres sota l'aigua, doncs un bus no pot estar tanta estona, o no hi pot arribar, depèn de les profunditats. En aquests casos també podem tenir el robot aquest que té els braços, poden estar teleoperats, per tant vol dir que una persona amb un dispositiu de mando, tipus un joystick o un robot que és una rèplica d'ells, està generant els moviments que vol perquè té una pantalla i veu on està el robot, o al revés, o el robot pot ser autònom perquè té capacitat de percepció, veu i decideix què fa. Per exemple, un dels casos que es va enfonsar el Prestige és una aplicació clara que al final la solució per anar a tapar les fugues de fuel que hi havia va ser amb un robot. I bueno, d'això també en diem robot, el robot de Google, el cotxe de Google, les competicions de robots que van autònoms, bueno, perquè és un mecanisme, ja no és el concepte de braç articulat, però és un vehicle que té la capacitat de percepció i la capacitat de decidir per on ha d'anar en funció d'uns criteris que li haguem dit. Després ve el que ens transmet la ciència-ficció, que clar, dius, puf, el robot ja pot fer tot, parla, t'entén i discuteix, decideix. I per tant, potser una mica aquí és dir on som, no? Hem arribat fins aquí o... evident, ja ens creiem que això és futur, que encara no hi hem arribat, si hem vist doncs, aquestes pel·lícules i moltes altres posteriors, i deixo aquesta perquè m'agraden més que altres que han fet després. Però, per exemple, en el tema dels robots humanoides, aquest va ser, diguem, el primer robot humanoide amb un cert... amb una certa repercussió, perquè es va utilitzar a la inauguració de l'Exposició Universal a Tsukuba l'any 87, sembla que va ser. I de fet va ser un robot que van programar perquè toqués la cerimònia inaugural. I clar, ja en aquells anys, els anys 80, doncs va ser pues, un salt molt impressionant. De fet, era un robot. La intel·ligència, bueno, tenia programat fer això. I per tant, de mèrit en té molt, vist d'ara, esclar, el que voldria més que toqués, que pogués aprendre i que toqués, el que, però ja això és el que d'intel·ligència artificial i totes les tècniques utilitzant ja computadors o estructures d'organitzar la informació més semblant al que tenim nosaltres al nostre cap, que es parla de xarxes neuronals artificials, per exemple, com a tècnica de fer algoritmes i estratègies de pensar i de raonar i de provar i decidir, doncs, bueno, ja aniran fent que els robots puguin aprendre la melodia i la vagin tocant, no que necessàriament que li haguem d'haver programat tot. Bueno, aquest el poso perquè em fa una mica gràcies, a veure si es veu. És els inicis del robot humanoide. Van estar molts anys, que quan anàvem a congressos de robots el que vèiem era això, un robot, dos cames que s'aguantin, perquè a vegades dius, oi, el robot hi farà això intel·ligent. El que ha costat arribar a fer dos cames que caminin i s'aguantin, i si a sobre li posem els braços i pot moure'ls, que els braços també ens desequilibren. Vull dir, això des del punt de vista de l'enginyeria és molt esforç i molt, és aconseguir uns reptes importants, però des del punt de vista usuari dius, bueno, un robot molt maco que el veig, però de què em serveix? Bueno, aquestes són algunes de les visites veient robots, els primers robots humanoides. Però si veiem, per exemple, una mica la història dels robots humanoides ha anat passant, aquí. Ara els fan, per exemple, la Simo, que és potser un dels que s'ha vist més per aquí, els més petits, doncs, perquè pel tema de control és... Ara, diguem, si el que volem és jugar, veure, demostrar, doncs és molt més eficient a nivell de control que controlar l'equilibri tot d'un robot més gran. I aquí en veiem, doncs, un bon robot corrent,
que ya es una gran proeza. La otra cosa es, anem-li, li haurem de posar intel·ligència si volem realment que ens ajudi, perquè ara diem, uau, por seguit, i que corre, no? I corre ara una mica, pues se li acaba la bateria i l'hem de portar a carregar. Vull dir que hi ha moltíssims, moltíssims problemes que cal resoldre abans de que, tinguem com a, company eficient. Però ja veiem que, la tecnologia ens va portant cap aquí. I aquest el poso, també aquest és un robot dels 90, una mica que els feien així al Japó, una mica d'aspecte de Guerra de les Galàxies o dels mangas. I una mica era, bueno, a veure com camina, els primers passos ja no són aquelles cames. L'he posat que amb aquesta aplicació que és pujar, pujar esglaons, que és una complexitat afegida al caminar molt gran, no sé si ens fixem, si pugem, baixem escales, ho anem fent ja de rutina perquè ho hem anat aprenent i, coordinant tot el nostre cos des de que hem nascut. Però realment és complexa, la que ens tanquen els ulls o, pensem que hi ha un esglaó de més o que l'esglaó és més curt, ens desequilibrem de seguida. I per tant, el robot ha de tenir aquesta capacitat de poder fer. I per tant, aquesta era una de les demostracions. Mireu, el robot ja puja aquest esglaonet com a, gran proesa. Però nosaltres volem robots intel·ligents i volem realment que siguin els companys. No? I per, perquè sigui un robot intel·ligent, què necessitem? Necessitem que tingui la capacitat de percepció. Si ens tapem els ulls, la boca, les orelles, no podem fer res. Som, inútils, ja podem tenir moltes neurones i moltes sinapsis per connectin, que si no tenim la informació d'entrada. Per tant, la percepció és un factor important per a la intel·ligència. Després el que es veu, que són les dades que ens arriben, amb una càmera, els senyals sonors, etc., s'han de comprendre, s'han d'interpretar. Els sons, podem sentir sons i no entendre, com si ens parles en una llengua que no, sabem. O veure i veiem una, imatge d'una càmera, són tota una sèrie, una matriu de punts que són més de, colors diferents. Però jo hem d'interpretar que és una persona que està dreta, que camina, que es mou, que està contenta, que està trista. Tot això és un nivell molt diferent. I després, quan ja sabem el que hi ha, hem de raonar per decidir el que fem i quines decisions prenem. I per tant, decidir. Per tant, aquest seria una mica el procés. No? Per exemple, aquí veiem un paisatge meravellós i diem estem a Hawaii i tal, però perquè estem veient aquest trosset. Però si anem veient més, doncs estem veient que no, que és un quadre que tenim al despatx. I per tant, aquesta mateixa imatge, si la posem en context, doncs ens dona una informació diferent que quan estàvem veient un tros, estàvem veient, i per tant, cal interpretar el que significa. Aquest exemple m'agrada posar-lo perquè quan veiem moltes vegades demostracions, i un robot, aquest és el robot Aibo, que potser heu vist per tele o anuncis, a vegades ha estat al Palau Robert a Barcelona i exposicions i així, doncs bueno, són joguines que serveixen ja per, jugar i per començar a aprendre en el món de la robòtica, s'utilitza tant doncs, perquè s'ho compra un particular per, dia de Reis o ens ho comprem als laboratoris doncs, per poder anar fent, una mica posar intel·ligència i fer estratègies de control. Doncs veiem aquí, està jugant amb una pilota d'un color fosforito així. Per què? Pues perquè això, de moment, els sistemes de percepció, de, visió per computador, doncs, són capaços eficientment d'un entorn veure un atac d'un color diferent. I per tant, diem, està interpretant que això és la pilota, perquè sap que en aquest entorn hi haurà la pilota. I aquesta càmera hem filtrat, com qui diu, tot al revés, tota la resta, i només ens hem agafat per agafar això. Per tant, si, bé, en molts casos el que volem és fer que el robot tingui uns certs comportaments, però ens trobem la primera dificultat, que el percebre i interpretar és molt complicat. I quan veiem ara coses, moltes vegades s'estan fent en un entorn així més simple. No? S'estem movent i és com el que hem vist a les càmeres, ens està veient les cares. Per tant, si, un robot ha d'interaccionar amb nosaltres, ha de reconèixer que hi ha una persona, i si és el cas, doncs reconèixer si està trista, contenta, si sóc jo o si és l'altre. Depèn del nivell de, què vulguem. Però de fet, el reconèixer cares ja fa molt, perquè ara podem portar un robot humanoide en un museu i quan arriba una persona et saluda. I llavors tu ja et vas muntant, que és molt intel·ligent, i, podem establir i hi haurà un cert protocol de conversa que el robot pot seguir bé, si no surts d'aquests baremos i té en aquest sentit un comportament intel·ligent, si no sortim d'aquests baremos. Però l'altra cosa és que ens interessa doncs, anar interpretant. Per exemple, si un robot vull que m'ajudi, m'agradaria que
bueno, si yo vaig ajudar una persona, haig d'entendre el que està fent i que ara necessita, bueno, s'està fent el cafè, pues necessita el sucre. Si el robot li ha de portar, ha de beure. I per tant, doncs, amb les càmeres, ara actualment, per exemple, la recerca que estem fent és intentar amb les persones, i això hi ha les càmeres 3D ara, que detecten, o que són capaces, ja tenen tots uns programes que permeten detectar les articulacions. Doncs, si detecto les articulacions, puc veure l'estructura de com estic. Si veig com estic ara, com estic després, fixem-nos que passo de gestos a moviments, a accions, i per tant, si després també li faig aprendre seqüències de moviments, doncs pot aprendre que això és remenar i que això és tallar, i els robots ara estem treballant perquè puguin interpretar això que passa, però passa per tenir les eines necessàries per poder interpretar, per veure primer visualment i interpretar els moviments i després a partir d'aquí anar fent els nivells d'interpretació més alts. No? Bueno, aquest és un dels entorns de recerca. Clar, si hem de treballar en aquest entorn, ara he posat això amb la visió, la imatge que té el robot per dintre, que és la visió d'aquest entorn, que és una cuina, que són els laboratoris, doncs aquí hi ha el robot que està portant un objecte, l'altre que amb les càmeres estem estudiant com es mou, i a més altres càmeres estan veient tot el que hi ha al context, perquè si dic necessito el pot de Colacao, doncs ha de veure on està el pot de Colacao. Per tant, estem interpretant el que fa la persona, com interaccionar amb la persona, com entendre tot el context. No? Després ve la fase de raonar. I a fase de raonar, doncs, bueno, poso un exemple que és un dels que a informàtica es fa, que és el que se'n diu fer les torres de Hanoi, que és anar posant les peces una sobre l'altra. Clar, si ho tenim així, si volem fer la torre que hem vist abans, doncs, i ho ha de fer el robot, o ho fem nosaltres, doncs hem de decidir. No? La primera peça ha de pensar i, per tant, ha de raonar, i la primera peça que hi ha és aquesta. Per tant, vol dir que d'entrada les de dalt ens sobren, les hem d'apartar, si volem anar posant la que ens interessa després. Per tant, hi ha un raonament de com les anirem fent. Hem de posar aquesta s'obre, per tant, la traurem, hem de treure aquesta també, perquè si no, no podem treure l'altra, etcètera, etcètera. I aquí aniríem fent tot el raonament de totes les accions que haurà d'anar fent el robot per poder aconseguir el seu objectiu, en aquest cas, que és fer la pila. I bueno, ja passo ràpid, perquè això és anar fent. Pues ara posaria aquesta, que era el meu objectiu, ara necessito aquesta, per tant, haig de treure l'altra, i així aniria fent. Pues fem la torre sencera, pues ja la tinc feta. Hi ha hagut tots aquests processos, veure, interpretar i raonar com puc resoldre aquest problema. Bueno, és un dels problemes informàtics, tot començar a fer algoritmes que es fan. No? I després decidir. Aquest sí que és un comportament intel·ligent del robot. És un exemple d'un robot que està ara interactuant amb una persona o jugant, en aquest cas està jugant amb l'escac. Aquest és un dels robots que es fa aquí, és una empresa que està aquí a Barcelona, que és PAL, bueno, he fet una sèrie de robots, i bueno, per aquí és una de les demos. Més que res per ensenyar que aquí, més que la gran, això, la gran mecànica, fixem-nos que aquí hi ha un raonament. I aquest, que és una aplicació maca i divertida de veure, en canvi, us he posat el decidir en vermell, perquè aquest robot no és intel·ligent. Aquest robot està fent una tasca molt important, si volem que faci més muntant cadires, però fixem-se que és una mica com el que hem vist abans en l'entorn de cotxes, que aquí té el seient, aquí té la pota, aquí té l'altra i té programada una seqüència. Per tant, és un robot que té una seqüència programada i la fa molt eficientment. És un altre concepte. Que és més, aquest seria més el concepte màquina i l'altre seria més el concepte company. No? Per tant, parlem una mica màquines o companys. Fent la història una mica també, aquest és un dels primers robots així una mica, ara parlàvem de humanoids, però la història ha començat també amb robots més senzillets. No? Aquí veiem un robot que, bueno, què és això, el cos, l'estructura, els dos ulls, uns braços, i té un sistema de comunicació verbal, que això ja, quan telefonem ja ens contesta una veu, per tant són tota tecnologia que ja existeix, posada junta. Total, que li posem aquesta funda de pingüí i és un robot boníssim i tothom se l'agrada. I llavors agafa una mica aquest factor de sociabilitat. Una mica que els ha preocupat molt els japonesos i ara, pues, primer ens els miràvem així una mica, que raros que són, no? Perquè van començar a fer estudis, ja pensant que
a casa aniríem en el futur, eh? Ens anem fent tots grans, hi ha menys gent jove que està disposada a ajudar, o perquè no volen o perquè no poden, perquè la societat que vivim és una mica cada vegada més estressant, i per tant necessitarem màquines que ens ajudin. Llavors, clar, el problema és que una cosa és portar una màquina a una fàbrica i l'altra cosa és dir, té, a casa té una màquina, jo no vull un ferro, jo no vull la màquina. Doncs és buscar la manera que la gent ho accepti. I es van fent molts estudis sociològics per veure què fem perquè la gent tingui una màquina. Ara tenim l'aspiradora, però un dia tindrem el nostre humanoid o el nostre animalet. I van començar doncs, així, amb coses divertides. Aquest era el robot recepcionista, que estava fora al despatx d'un professor de la Universitat de Tòquio i amb les seves càmeres veia una persona, li deia al doctor Inoue no està aquí, vindrà a tal hora i creava un cert diàleg amb la persona. I és una mica introduir el robot en aquest entorn. Molts robots d'aquest tipus aquí en el mercat ara n'hi ha una quantitat molt gran, sobretot al Japó, doncs ninotets o animals domèstics. Qui es compra un gos per fer companyia, doncs mira, el robot seria el sucedani del gos sense la dependència que dona el gos. No l'hem de treure a passejar cada matí i cada tarda, si volem sí i si no fem. Puf, parem i ja està. Per tant, i a part, en aquest context, s'està utilitzant també per aplicacions terapèutiques, si ho comentarem. Abans d'arribar a l'humanoid, també hi ha tota una sèrie, aquest sí que ja és un producte comercial, passa que em sembla que només està a uns quants centres més encara de desenvolupament, que és un semi-humanoid. Té una mica l'avantatge de que té més una mica aquest aspecte i això d'anar amunt i avall, però va amb rodes, amb la qual cosa no tens tants problemes d'equilibri, d'energia, etc. És un intermedi. Bueno, va amb rodes vol dir que no pot pujar escales, és un altre inconvenient. Però si el volem que estigui pròxim a nosaltres, doncs també hi ha tota una sèrie de gent que està treballant amb doncs allò que t'agradi. En aquell cas hem vist que li posava una funda de pingüí, però l'altre volem que, a més, si volem interaccionar per el que sigui, per divertir-nos, per teràpia o pel que sigui, doncs també convé que ens transmeti alguna cosa. I per tant aquí, fixem-se que hi ha qui es preocupa fer cares i ulls, que tinguin expressió, i a darrere d'això, doncs, una acció-reacció. Per tant, per exemple, si sents un cop, per tant, és un estímul extern que un cop ens farà fer així, de soroll o d'espant. Si un soroll que ens molesta, si algú ens fa enfadar, farem cara d'enfadats, si alguna cosa és bonica, farem cara de contents, i això és el que s'està treballant, fins i tot ja hem establert doncs, una sèrie d'estats, no? Content, trist, etcètera, etcètera. I veiem que ho poden fer. No? I aquest ja interaccionant. Aquest també és un vídeo una mica antic, però m'encanta. Perquè doncs veus una mica com han construït això, que és una cara que quin interès té, doncs és això de sociabilitzar, de tenir més... una altra... que és sempre acció, reacció, i per tant ens entra de que m'està entenent o està interaccionant, ho fa, motiva posar-t'hi. I aquí hi ha una altra aplicació, d'aquí, d'un robot humanoid. En aquest cas, treballant com a màquina. Nosaltres quan vam veure aquesta primera aplicació, que va ser també una visita a Tòquio, al Japó, sí, a Tòquio, pensar per què vols un robot humanoid per fer com les tasques d'una grua, quan una màquina és molt més eficient. No? I efectivament, els robots tenen un sentit per la capacitat de fer múltiples coses, però si ha de fer una tasca d'aquest tipus, màquines automàtiques ho faran molt més eficient. Vol que sí, que van estar treballant i molt raonat i té un sentit, és dir, fem un robot humanoid perquè quan passa una desgràcia i s'ha d'anar allà, no tens la màquina preparada allà. I per tant, un robot humanoide, que és com nosaltres, s'adaptarà a la grua, al camió o al d'allò que hi havia. Això és la teoria, perquè a la pràctica després van tenir l'accident de Fukushima i bons apuros. Molts projectes d'aquest tipus, clar, això és una inversió enorme, molt treball, molta feina, uns robots que estàs per si un cas i quan passa la desgràcia doncs no el tens a punt. I això és el que va passar a Fukushima, que dius que hi ha hagut molt un raonament dintre de la comunitat robòtica de dir
perquè no vam tenir els robots necessaris per anar a resoldre els problemes. I el que hem vist, Màxim, és un robotet amb una càmera que ens anava enviant, com el que hem vist abans a Mart, imatges d'allò perquè des de fora sapiguéssim què passa per dintre, però no amb capacitat d'actuar i amb capacitat de fer. Això és un dels objectius que s'han d'anar aconseguint. Doncs, ara la robòtica va una mica en aquest sentit. No? Aquest és un robot ja humanoid, i per tant ens està ensenyant una mica el que d'aquí uns anys pot haver-hi. Robot humanoid en un entorn com aquest, en un entorn de cuina, un robot humanoid que ja l'han fet, una estructura doncs, aparentment humana, que té la doble vessant de que s'assembli i de que els veiem més pròxims a nosaltres, i l'altra és que si s'han de moure en un entorn com nosaltres, l'entorn aquest està fet pensant en les nostres mides, en que tenim dos braços, i per tant, efectes pràctics, també ens convé que siguin semblants a nosaltres. Quan volem que facin qualsevol cosa com nosaltres. Si volem que ens facin una cosa sempre la mateixa, com fa fer cotxes, li farem la forma perquè ho faci allò molt més eficient. I aquestes mateixes estructures poden tenir també aquest efecte rehabilitador o d'assistència. En aquest cas és un robot exoesquelet. És un robot que portem a sobre i és com si tenim l'esquelet per dintre, doncs posant-se un esquelet motoritzat per fora. I l'objectiu és potenciar els nostres moviments. En aquest cas és doncs, que el robot faci la força i que la persona tingui el control de decidir què vull fer o no vull deixar. Però els sacs de 1.000 quilos, de 100 quilos, no pesen. I per tant, la persona treballa lliurement. Es mesura el pes i el robot fa la força necessària, només per seguir els moviments de la persona. És els aspectes. Bueno, amb això s'està treballant, perquè precisament les cadires de rodes, que també en el context de robòtica, em sembla que avui no n'he posat cap, però en el context de robòtica parlem de robòtica i hi ha sessions de cadires de rodes. Perquè les cadires de rodes han vist robots, el Google que va sol, el cotxe que va sol, els robotets aquests que pujaven el que fa a la paret, doncs per què no utilitzem aquesta tecnologia per ajudar una persona que no hagi de fer l'esforç i que li pugui ajudar a guiar, que l'ajudi a que si tens una... Moltes vegades les deficiències motores també van associades amb algun problema cognitiu, doncs podem tenir ajudes cognitives, ajudes a porta'm a tal lloc i que vagi sol. Per tant, aquesta branca de la robòtica també està. Però, evidentment, té unes limitacions, perquè l'estar assegut és una limitació per la persona, tant perquè el cos, una de les obsessions és en el camp de la rehabilitació, quan s'estan tractant persones amb problemes motors molt greus, és el problema del que ha d'estar sempre al llit o el que ha d'estar sempre assegut, que passa per les llagues o que passa per la manca doncs, de circulació adient. Ens estem concebuts per estirar-nos, aixecar-nos, caminar i tot això. No? Per tant, interessa molt passar de la cadira de rodes, si pot ser, al caminar. No? A part d'això, la cadira de rodes et limita a terrenys plans. No? Però bueno, això és com la tecnologia paral·lela al context aquest d'exoesquelets, o ortòsis que se'n diu, val tant per ajudar una persona que té unes certes discapacitats motores com a una persona sana que ha de fer superesforços. I per tant, això ens facilita doncs, que no ens cansem i per tant ens potencia les nostres capacitats. En el camp aquest, clar, hem parlat del robot que ens ajuda, el robot que tal, el robot que ens fa companyia, el que sí que ja existeix i ja és, per exemple, aquest és el robot Paro, no sé si l'heu vist en algun context, el Japó està relativament, o sigui, n'hi ha molts ja comercials utilitzats. Exemples d'on estan, doncs és això, el té una persones grans, residències, una mica en què la gent necessita companyia, una mica d'animació, estan molt amb l'aspecte aquest de companyia. I aquí el podem veure. És un robot que quan el veus ja et surt, les mans se t'anivan. I llavors, clar, com a robot en si, físicament, des del punt de vista d'enginyeria, és relativament simple, perquè per dintre seran quatre estructures i el que s'ha pensat és que sigui maco. I fixem-se que té una reacció d'estímul, el toques, tanca els ulls i t'està creant un diàleg. I en aquest, amb aquest i amb altres, ara amb aquests ninos, tipus dinosaurios i tot, s'està treballant molt també en el camp de la teràpia
de persones amb deficiències de relació social, de sociabilitat. Per exemple, a l'autisme s'està treballant molt des del punt de vista d'un robot et creï un cert interès per interaccionar-hi. No? L'autisme, en principi, no es coneix molt bé el què, però el que et fa és no voler relacionar-te amb altres persones. No? Un robot és una cosa diferent. I per tant, s'hi està treballant bastant, hi ha hagut resultats, a vegades no molts, però sí que s'està, en alguns casos, donant resultats favorables de que el robot és capaç d'estimular-te o de crear-te aquella cosa. No? Ara hem vist que el tocàvem a la foca i feia uns moviments, una reacció. Una de les coses que pot tenir bona també el robot, a part de l'aspecte que li donem i de que ja no et posa que estàs parlant amb una persona, sinó amb una joguina i que et crea una certa atracció, és que clar, li podem programar uns comportaments i un robot no se t'enfadarà mai si no has previst que ho passi. I un dia nosaltres estem cuidant algú i un dia perd la paciència, un dia algú i espaies una mica la teràpia que estaves fent. No? És una mica buscar les vies en què com a màquina tingui un cert potencial més gran que... Aquí és una aplicació també nostra, però bueno, és dintre de l'entorn de la rehabilitació. Aquí veiem com podem ensenyar un robot. Això passa en la indústria, un robot li ensenyem a pintar i després pinta cotxes. I aquí el robot li ensenyem a fer uns determinats moviments, o sigui, hem de pensar que programar el robot ho pugui fer el terapeuta. Que no haguem d'entrar a les dades i, per tant, el robot està sensoritzat per aprendre aquests moviments i després li podem dir fes-ho tantes vegades. I ara fes-ho més ràpid, i ara fes-ho més lent, i això una mica... I també, a part de l'acció, també el que té de bo la rehabilitació robòtica és que si una persona t'ajuda a fer un moviment, els resultats i les mesures del que està fent és subjectiu. Si ho està fent un robot, sabem en tot moment quins esforços hi ha hagut, i per tant podem tenir un historial clínic quantitatiu. Ha passat això, ahir eren 33, avui són 34, i això manualment no. I per tant té també, a part de l'efecte més físic, de l'efecte que permet més quantificar el que està passant. Aquest és un altre exoesquelet. Abans l'hem vist quan dèiem, hi ha el concepte de que un robot t'agafi i et faci uns moviments, hi ha el concepte de que el robot sigui part del teu cos. Fixa't que si m'agafa per aquí, m'obliga el canell a fer uns moviments i la resta s'adapta. I en canvi, si porta un exoesquelet, cada un dels elements, braç, endavant, braç, cada un d'ells fa el que decideix el robot. I el que veiem aquí també, que és interessant d'observar, és que quan veiem exercicis de rehabilitació, el normal, cada vegada més, és que hi hagi una interacció d'alguna manera divertida. S'ha creat i hi ha tota una branca, uns grups companys nostres, per exemple, estan treballant amb el que se'n diuen els jocs seriosos, que són jocs d'ordinador, perquè l'objectiu en el fons és que t'enganxis i en comptes d'estar avorrint-te fent 100 vegades un exercici que te'n cansaràs, et desmotiva i no l'acabes fent, és que com t'has enganxat en aquell joc que ja està pensat conceptualment amb el que has de fer, una mica un estímul, i si és per un nen o si és per un adult o si és per tal, i es busquen i hi ha molts jocs diferents per fer realment una reacció positiva i que la gent no es cansi i es motivi per fer la rehabilitació. Per tant, diguem, la robòtica mai va sola. Aquest és un altre robot rehabilitador. En aquest cas veiem que tenim una cinta de caminar, tenim l'exoesquelet, tenim un suport amb arnès que ens aguanta perquè la persona no es caigui. I aquest és el robot exoesquelet per caminar, que és el que comentàvem abans. És la cadira de rodes, que ja no és cadira de rodes. En aquest cas, la persona no fa res. El vídeo que veiem és aquesta persona no fa res, és un company investigador. I al robot li hem ensenyat com és el pas. Però les teràpies han d'anar fent que la persona actuï i adaptar, que el robot s'adapti a la persona, que compensi un mal moviment per no perdre l'equilibri, que li doni la força quan la necessiti, però que no li doni quan la persona la vol fer. I per això hi ha tota una sèrie de recerca, hi ha programes informàtics que ens ajuden a entendre
quines són, bueno, aquest tampoc vol anar, que ens ajudi a entendre, no?, com és cada especulació, els músculs, etc., perquè si utilitzem un exoesquelet, sapiguem en cada moment el que hem de dir, no hem de passar per sentir de l'anatomia, no? I el tractament de senyals també fa que puguem mesurar tots els senyals nerviosos, puguem detectar l'activitat muscular de cada un d'ells, etc. I per tant, diguem, l'estudi al voltant de lo que és l'exoesquelet per la rehabilitació, doncs té moltes vessants molt diferents, i també són uns assistents, en aquest cas, que també és un l'entorn nostre laboratori. Estem treballant també com els robots com poden ajudar els cirurgians, per exemple. I en aquest cas, fixem-nos que el que hi ha és una cooperació, aquests se'n diuen robots cooperatius, quan l'acció, en aquest cas el taladre, no?, el que fa els talls aquest amb cirurgia ortopèdica, doncs el taladre l'està aguantant el robot i la persona. Per tant, la persona farà el que vulgui, però com que abans amb la pantalla i amb el tac que teníem abans, el metge diu, per qui em deixen passar, per qui no em deixis passar, tal, el robot pot ajudar a fer-te arribar al lloc on tu prèviament has dit que volies anar, et pot frenar quan tu estàs a punt de tocar un nervi, perquè abans li has dit per qui no em deixis passar, i per tant, dona seguretat, dona precisió i dona qualitat a l'operació. I buscant sempre la sinergia entre el cirurgià i el robot. I cada vegada més es parla això dels robots cooperatius, intentant buscar, moltes vegades és la indústria és produir més i més eficient i tal, en altres entorns el que es busca és més qualitat i tal. Bueno, no m'ha arribat, hem vist les aplicacions i veiem un futur. I aquí també, com hem vist abans, fotos de robots a fires, i els, ara més o menys els que serien humanoides, però el que veiem aquí, i aquest vídeo el tinc anomenat com robot barroer, perquè està fent una manipulació, el tenim aquí, demos, quan ho veus en viu, veus el que va bé i el que no va bé, no? Quan fas un vídeo així preparat, doncs tot és molt maco i et dona aquesta sensació. Però aquí realment el robot passa per allà i dona un cop, i aquest també és maco, perquè això era una fira molt important al Japó, aquest robot que hem vist abans, li diu, vés a agafar el diari, i sí, el robot mira, troba el diari, l'agafa i es pensa que l'ha agafat. No ha fet una acció que no l'ha fet, no ha tancat del tot, bueno, vol dir que no hem previst que s'havia de sensoritzar i detectar qui és, perquè quan nosaltres ho fem estem detectant, no només veiem, també estem percebent i en tot moment decidim si apretem més o menys. Per tant, quan no està tot, doncs passen coses d'aquestes. I bueno, aquest me l'he guardat perquè m'agrada, perquè dius, parlem molt d'intel·ligència i així, però ens falta molt per arribar a aquests més eficients. I bueno, ja acabo una miqueta amb aquest, que és una mica una performance de robots, que una mica reflecteix que realment podem fer moltíssimes coses i molt bé, i això és divertit, espectacular, i és un robot relativament antic ja, un vídeo relativament antic, però dius, és xulo, amb la tecnologia estem avançant molt, però en aquest context encara, amb aquests robotets petitets, doncs s'està utilitzant ja proves reals de teràpia, els exoesquelets s'estan fent, estem en fase de prova, però ja intentant introduir alguna teràpia. I aquí, bueno, esperem que tinguem el robot que ens ajudi, però de moment tenim encara moltíssimes limitacions, no? Hi ha les limitacions de les bateries que s'acaben. Clar, un robot, si volem que sigui útil i té una autonomia de 20 minuts, doncs malament. Si hem de tenir tot senyalitzat perquè veiem la mida de l'esglaó per decidir quan ha de pujar, tot això és. Després les bateries pesen. Aleshores també s'està treballant en bateries molt més eficients, bateries fins i tot flexibles, perquè es puguin adaptar, que es puguin posar la roba, perquè si hem de tenir un robot, com havíem vist abans, un exoesquelet, però hem de caminar com el Frankenstein, tampoc l'utilitzarem. Si al final aconseguim que sigui, no com a roba, però quasi, lleugers, doncs tindran un cap d'utilitat. Per tant, també depenem no només del que siguem capaços de fer-los més intel·ligents i tal, sinó dels que fan bateries, dels que fan motors, que fan soroll, si anem pel carrer fent soroll tampoc voldrem anar-hi, de totes les tecnologies que conflueixen, per exemple, el reconeixement de veu, els diàlegs, encara ens fallen, no? Quan telefonem,
Repita, que no he entendido. Vull dir, clar, això, si tens un robot que t'ho fa tres vegades seguides, l'engegues a la porra i el deixes, no? I per tant, totes aquestes disciplines han d'anar avançant perquè confluïm doncs, amb un entorn intel·ligent i amb una... que el tinguem en l'entorn quotidià i que siguin màquines quan calgui i companys quan vulguem. Moltes gràcies.